Explica'm més coses dels bars de xix. Què més vols saber? Allà la merda és legal, oi? Sí, però no és legal al 100%. Vull dir que no pots anar a un restaurant, fer un porro i passar de tot. Volen que fumis a casa o en uns llocs determinats. Els bars de xix, oi? Sí, mira, la cosa va així. És legal comprar-ne, és legal tenir-ne. I si ets l'amo d'un bar de xix, també és legal vendre'n. És legal portar-ne, però això tant se val. No t'ho perdis. Què? Si t'atura la bòfia a Amsterdam, és il·legal que et registri. La bòfia a Amsterdam no té aquest dret. Hosti, tio, no en parlem més. Jo me n'hi vaig, hosti, si vaig. Ja t'entenc, al·lucinaràs. Però saps què és el més curiós d'Europa? Què? Els detalls. Tenen les mateixes merdes que nosaltres aquí, però no ho sé, tot és una mica diferent. Com ara? Per exemple, pots anar a un cine a Amsterdam i prendre't una cervesa. I no en un got de plàstic, no. Pots prendre't una gerra de cervesa. I a París pots prendre't una cervesa al McDonald's. I saps com en diuen de la quart de lliure amb formatge a París? No es diu quart de lliure amb formatge? No, tio, fan servir el sistema mètric. No saben què cony és una lliure. Com n'hi diuen? N'hi diuen Royal amb formatge. Royal amb formatge, eh? Exacte. Com en diuen del Big Mac? Un Big Mac és un Big Mac, però ells en diuen la Big Mac. Ah, la Big Mac. Com en diuen del Whopper? No ho sé, no vaig anar a cap Burger King. A Holanda saps què hi posen a les patates en comptes de ketchup? Què? Maionesa. Ah, collons. Els hi he vist fer, tio, l'azúcar en aquella merda. Ex.